Soc veïna de Nules i em dic Maria Pilar Planelles Valls. El meu poble per mi és algo excepcional. Estic en altre món, però Nules és Nules, és la meva terreta. I estic ara molt contenta perquè hem recuperat una tradició que jo vivia de xicoteta pues, com un goig molt especial. Jo recordo que quan venia Sant Antoni, des de Nules hicien carros, bicicletes, persones a peu, i fèiem la romeria a Sant Antoni, el dia de Sant Antoni, i crec que a vegades també algun altre dia també, perquè no era sempre en Sant Antoni. Se n'anàvem tot el dia a passar-lo a la muntanyeta, i allí pues, mos juntaven en gent d'altres pobles del voltant, com Betxí, a les Alqueries, i bueno, era com, jo què sé, quan diem, bueno, anem a la muntanya de Sant Antoni, tots els xiquets xillàvem i estàvem tan contents d'anar-me'n d'excursió, perquè entonces no hi havia moltes coses per a poder-se divertir i tot. I bueno, que ara s'hagi reprès aquesta tradició, m'agrada molt. Se va perdre, bueno, jo recordo que en els anys 60, encara en les colles d'amics, encara veníem per Pasqua i per Sant Antoni a berenar o a dinar a la muntanyeta. Veníem a peu des de Nules a passar molt més bé. I això és el que jo puc donar de testimoni, ja està.